com funciona el cervell humà? Aquest és el repte més gran que tenen per endavant els més de 500 experts en supercomputació que aquestes setmanes es reuneixen a Barcelona per primera vegada. Ho fan en dos congressos amb l'objectiu d'impulsar investigacions en aquest camp i que la seva aplicació a la ciència i la indústria sigui més eficaç. I és que la computació d'altes prestacions és una eina bàsica per l'avenç de la ciència i de retruc per la millora de la vida de les persones. Estamos llegando al límite de la ley del silicio, de forma que dentro de 8 o 10 años ya no podremos hacer transistores más pequeños, estamos llegando al límite. ¿Cómo en esa época diseñaremos los computadores? Pues seguramente nada que ver con los actuales. Estamos investigando en esos temas. Fa 10 anys érem 70 persones i ara en som 1.300 de tota Europa i estem treballant en el disseny de l'arquitectura dels computadors, els xips i totes les eines necessàries per programar-los. Aquests congressos permeten també posar en contacte investigadors i universitats per millorar les comunicacions entre les dues parts i avançar conjuntament. El que espero principalment d'aquest event és que el missatge de quines són les necessitats de la meva empresa hagin passat a les universitats perquè es puguin perquè ens aportin solucions pel futur i que puguem continuar a ser competitius a nivell europeu i internacional. Les instal·lacions de la UPC també acullen una altra trobada internacional de gran transcendència, en la qual es decidiran els projectes europeus de supercomputació que es faran fins al 2020. La ciencia ahora para avanzar tiene que ser abierta, tiene que ser multidisciplinar y tiene que ser multicultural. Cuando tienes todos esos ingredientes, la paella que sale es muy buena.